Hola a tots en un nou vídeo per al canal, espero que estigueu molt bé. Vale, no faré la intro tan llarga perquè sempre m'enrotllo molt i el vídeo és bastant llarg avui. I bueno, us explico de què va i anem al vídeo. Va de les valoracions, de les noves cartes de FIFA 21. I ara sí, bueno, també tenim memes, ratings, en plan el millor i el pitjor. I bueno, deixeu d'enrotllar i anem a veure el vídeo, a veure si us agrada. Si us agrada, doneu-li like, subscriviu-vos i activeu la campanita. I anem allà. Bueno nois, comencem pel Futbol Club Barcelona, vale? Tenim en porteria Ter Stegen, que per mi és el millor porter del joc. Bueno, també Oblak era molt bo, però a mi m'encanta Ter Stegen al FIFA 20. I esperem que el FIFA 21 també, perquè era un gran porter i ha donat molts partits. A mi m'ha donat la talla en molts partits i també m'ha fotut molts partits, s'ha de dir, i és un jugador bastant bo. Centrals tenim a Piqué i a Lenglet, parella centrals bastant bona, la veritat. En el FIFA 20 Lenglet estava xetadíssim, Piqué no, era lamentable. Però esperem que el FIFA 21 l'Englet segueixi perquè em donava bastant fàstic. Lateral esquerra, Jordi Alba. Vale, ho entenc. És un bon jugador i és un bon jugador, ja està. Lateral dret, no sabem qui jugarà, no sabem si Semedo se'n va, si vindrà Bellerín. Bueno, encara no se sap res, la veritat. Jo prefereixo Bellerín que Semedo. No, prefereixo Semedo, m'agrada molt Semedo. Sé que defensa Malano, però és que atacant és una bèstia, no em digueu que no, és boníssim atacant. Jo el posaria d'extrem, jo me'l quedaria i me'l posaria d'extrem. Després, MC, sé que Lionel Messi no és MC. El que passa és que la formació no podia crear-la jo, ja estava feta i l'he canviat alguns jugadors. Ja us dic, aquesta plantilla l'he fet jo. Si canviaríeu alguna cosa, digueu-me-la pels comentaris. I bueno, Messi el fotria de MCO i De Jong i Pjanic de MCD els dos. De Jong i Pjanic tenen molt bones estadístiques, bueno, Pjanic no molta, però De Jong bastantes bones estadístiques per la valoració que té, un dels millors mitjos del joc. Lionel Messi de MCO, com he comentat. Després, Antoine Griezmann el fotria d'extrem dret, com està. Dembélé d'extrem esquerre, que encara no sabem les seves estadístiques. I, per últim, Depay Memphis de punta. Preguntareu, què fa aquest aquí si encara no està? I jo tampoc sé què fa aquí. Això ho vaig fer fa 2 dies, quan ja van dir que estava quasi confirmat, que a un minut, que 20 milions més 5 en variables, i ara no se sap res, que no té diners al Barça o alguna cosa així. Però bueno, si un cas seria Luis Suárez, que potser es queda, però Depay m'encanta, és boníssim i ja està, és boníssim. I de punta pel Barça vindria perfecte i té molt bones estadístiques. Deixem aquí la plantilla del Barça i anem a veure una miqueta la del Madrid. Bueno, comencem pel més valoració fins al menys, que encara hi ha una altra pàgina. El primer és Thibaut Courtois, que normal que tingui el més valoració, és dels millors del Madrid aquest any. Després tenim a Karim Benzema, si no dels millors, Sergio Ramos. Ja us dic, aquests tres han fotut una temporada brutal. Casemiro també amb 89, Eden Hazard 88, que s'ho mereix, li han baixat 3 i s'ho mereix bastant perquè no ha fet res. Toni Kroos, que és boníssim, 88, em sembla just, inclús ficaria un més. Modric 87, també em sembla bastant just. Varane 86, boníssim, si segueix com l'any passat, ara és caminant. Cuidao, perquè la pasta no surt del cel, aquest jugador ara valdrà bastant més. Dani Carvajal, 86, que no t'ho puc discutir, ha guanyat la Lliga, no ha fet una mala temporada ni tampoc bona, però bueno, li deixen una miqueta més o bueno, no sé, sempre dic, bueno, que pesado que soc. Vale, doncs fins aquí seria el Madrid, anem a analitzar una mica. Toni Kroos, lamentable velocitat, ningú el farà servir, sé que és dels millors mitjos actuals de tota Europa, però ningú el farà servir. Thibaut Courtois bastant bé, Benzema també bastant bé, Sergio Ramos bastant bé, Casemiro bastant bé, Hazard bastant bé, Modric bastant bé, Varane bastant bé i Carvajal, bueno, la velocitat li falta una mica, fluixea una miqueta. I anem a veure ja la segona pàgina a veure què tal. Bueno, en primera posició tenim a Isco, Marcelo, Valverde, Mendy, Marco Asensio, Vinicius, Lucas Vázquez, Jovic i Rodrigo. Anem a analitzar una mica. Em sembla molt injust que Isco tingui més valoració que Federico Valverde, que ha fet, si no la millor temporada al Madrid de la història, d'un mig, bueno, m'estic passant una mica, però ha fotut una temporada brutal. I no em sembla just que Isco, que no ha fotut res, tingui més valoració que Valverde. Bueno, anem a analitzar una mica. Isco bastant lamentable de carta, Marcelo també, hòstia, ha baixat 3 Marcelo, quina F. Valverde, mireu vosaltres les estadístiques, per un mig això, és com per un delanter, 99 de velocitat, 99 de xut, 99 de tot, tio, és boníssim. Després Mendy, que també 92 de velocitat, em sembla brutal.
78 de defensa i 82 de físic. Marco Asensio, que em sembla un jugador bastant lamentable a la vida real. A la vida real, el joc, a la vida real és molt bo, però el joc em sembla un jugador bastant lamentable. Vinicius Junior, 5 de skills, ja està, no necessitem res més. 5 de skills, tiqui-tiqui, la samba Vinicius i aparcau. Lucas Vázquez, que tampoc el farà servir molta gent, crec que se'n vol anar al Madrid. Jovic, que té una velocitat, és un tosquete, molt tosco. I per últim Rodrigo, que mireu les estadístiques, no són dolentes, xuta millor que Vinicius, que no és molt difícil, xuta millor que Vinicius. Però bastant bé els jugadors al Madrid, hi ha rivalitat amb el Barça, i ara anem a veure un meme que l'he vist jo, que em sembla bastant graciós. I bueno, és el que esteu veient per aquí, Griezmann, Hazard, Gareth Bale. Mireu les diferències. A Griezmann li han baixat -2, tenia 89 i ha passat a 87. Ha fet una mala temporada? Sí. Ha marcat 16 gols? Sí. Sí, ha marcat 16 gols. Hazard, ha fet una mala temporada? Sí. Ha marcat un gol? Sí. Un gol és bastant lamentable, ho sé. Gareth Bale, ha jugat tota la temporada? No. No. Bueno, Hazard tampoc, però Bale no. No ha jugat tota la temporada, ha jugat un partit. I amb Gales l'altre dia contra Finlàndia o no sé què era, un equip de merda, no va fotre res, va fer 0 ocasions, 0 xuts, 0 passes, va fer 9 passes i 11 pilotes perdudes. No parlaré millor. Li han baixat 2 a Griezmann i 3 a Hazard, i a Bale què? A Bale només li han baixat 2. No entenc res, no entenc. Millor passem a una altra cosa perquè això estic encara flipant. Abans d'acabar us dic que aquest ho he fet jo, he mirat jo les estadístiques, he mirat jo el que va fer Bale en el partit, he mirat jo les estadístiques de cada jugador, si ha marcat o no, he mirat jo també les cartes i us ho porto a vosaltres perquè ho veieu, deixeu-me en comentaris si ho trobeu normal, però jo no ho trobo gens normal. I bueno, anem a veure un altre meme, no, memes ja no toquen, ara toquen ratings, anem a veure els ratings del Futbol Club Barcelona, comparant del FIFA 20 amb el FIFA 21. En primera posició tenim a Leo Messi, que ha baixat -1, s'ho mereix bastant, perquè no ha fet molt bona temporada. Li han baixat 2 de velocitat, el mateix xut, el mateix passe, un de dribbling, un de defensa i un de físic. Després tenim a Luis Suárez, que encara no sabem si se'n va o es queda, ara el Koeman li ha dit que si es queda comptarà amb ell, però bueno, li han baixat 3 de velocitat, un de xut, no, li han pujat un de xut, no entenc per què. Què? Li han baixat 3 de velocitat, li han pujat un de xut, 2 de passe, li han baixat un de dribbling, mateixa defensa i un de físic, no sé per què li baixen 2. Després tenim Antoine Griezmann, que ja us he comentat, anem a passar. Busquets, que estic flipant, 42, 42, 62, 62, 80, 80, 81, 81, 85, 83, 80, 73. Tampoc és per baixar-li 2, perquè les estadístiques no canvien molt, la veritat. Jordi Alba, que té 90, 88, 69, 69, 81, 81, 83, 83, 89, 88, 73, 72. Un lateral esquerre que jo crec que es farà servir bastant, perquè no té males estadístiques. Gerard Piqué, li han pujat un de velocitat. Algú m'explica per què li pugen un de velocitat a Gerard Piqué, que ha fet la temporada més lamentable de la seva vida? Per l'altre, bastant bé les estadístiques, li han baixat 2 de defensa i mateix físic. La veritat, no entenc res. I bueno, deixem per aquí el del Barcelona i anem a veure els 10 jugadors amb més valoració del joc. Vinga, anem a veure'ls. Vale, els tenim per aquí en pantalla. El primer és Lionel Messi, que ja hem comentat abans. Cristiano Ronaldo, que jo li posaria el mateix que Lionel Messi, 93, perquè no han fet una mala temporada, no sé per què li han baixat. Lewandowski, que jo li posaria 99, però sé que no puc. FIFA no és així, són rancios. 78 de velocitat, això no ho trobo normal. És boníssim. I 82 de físic, quan el Sato Mazao. Jano Black, que mira, anem a parlar una cosa. Normalment un jugador li baixes pel mèrit que ha fet l'equip. Messi li han baixat per lo que ha fet l'equip, perquè mala temporada no ha fet. Ha sigut el màxim assistent, ha superat a no sé què, bueno. Mireu vosaltres a Google les estadístiques, que no ha fet una gens mala temporada, però què passa? Que el Barça ha fet mala temporada. Llavors li baixen. Què ha fet l'Atlético de Madrid? Que sí, tinc la bufanda de paria, m'agrada, però què ha fet l'Atlético de Madrid? No ha fotut res. Si a Messi le agafat la filosofia de no nada a l'equipo, pues a tomar por culo la valoració, pues a Black li fas lo mateix, no trobo normal que no. De Bruyne té el mateix que l'any passat, ho trobo just perquè no ha fet una mala temporada ni tampoc extraordinària, ha fet bona temporada. Neymar ha arribat a la final i ha guanyat la Lliga, li posaria inclús un, li han deixat igual que l'any passat. És que té les mateixes estadístiques que l'any passat, si no canvia alguna coseta,
però velocitat i xut, que és el més important, i dribbling, crec que dribbling li ha pujat, però bueno, s'assemblen molt a la carta de l'any passat. Si és com la de l'any passat, el que us espera amb Neymar, xaval. Mané també per aquí amb 90 de velocitat, amb 90 de valoració, velocitat té 94, si no m'equivoco, sí. 85 de xut, 80 de passe, 90 de dribbling, 44 de defensa, 76 de físic. Joder, ja comencen amb el taladro, tio. Bueno, da igual el taladro, que només queden 3, si sentiu de fons, doncs ho sento, no puc fer res. I els últims 3 són Van Dijk, que té el mateix de l'any passat i s'ho mereix perquè ha guanyat la Lliga. Mateixes estadístiques quasi, igual que Neymar, les mateixes. No igual a estadístiques de Neymar, sinó que igual que el Neymar, que s'assembla al de l'any passat. I els dos últims són el primer, Kylian Mbappé, que té 90, molt just, ha guanyat la Lliga i ha arribat a la final de la Champions, li han posat un, 96, 86, 78, 91, 39 i 76. Mohamed Salah té 93, 86, 81, 90, 45 i 75. I bueno, això seria el ràting. Primer Lionel Messi i l'últim Mohamed Salah, en què podríem canviar Mané per Salah. Bueno, és que tenen 90 de valoració els 4, també podríem canviar Neymar per Lewandowski, però Lewandowski l'han ficat primer. Ja està aquí, fins aquí els ràtings, i crec que ja és l'últim, no? Anem a veure. Vale, ho acabo de mirar i no queda més, i res més, ja està. Aquí, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat a tots. Si no heu vist el vídeo a l'anterior, que és una Champions, estic per la fase de grups, i bueno, res més a comentar. D'aquí poc tindré un altre cop la sèrie de fase de grups amb la Champions, després serà vuitens, quarts, semifinals i arribarem a la final. I ara sí, deixo d'enrotllar i fins aquí el vídeo d'avui. Vinga, adeu.